La candidatura d'Iniciativa Verds Esquerra Unida no és només una candidatura de denúncia contra les retallades, sinó, sobretot, és la garantia més forta, més potent, més sincera, més convençuda que la gent rebel, inconformista, però creativa, de lluita i d'esperança, tindrà una veu política per seguir avançant en tot un conjunt de millores socials i ecològiques que faran que Barcelona sigui en el futur una ciutat encara molt més humana i molt més habitable. Aquesta és també la candidatura, que del conjunt de les candidatures fa una aposta més valenta, més decidida, més forta per la renovació, per la innovació. I això ho volem expressar, d'una banda, en l'encapçalament de la candidatura. Cap altra candidatura renova el seu encapçalament, aquesta sí. Jo mateix, per primera vegada, encapçalo aquesta candidatura, ho faig amb l'orgull de ser el candidat de tota una trajectòria, però sobretot amb la il·lusió, com deia abans, d'obrir una nova etapa a la ciutat que necessàriament serà de noves transformacions i de nou impuls. Nosaltres afrontem aquestes eleccions, com deia, amb moltíssima confiança que podem fer un magnífic resultat electoral, que el nostre compromís i la nostra coherència amb el govern de la ciutat, compromís que ve de lluny i de que ens sentim orgullosos i coprotagonistes, però governar des de la coherència amb el que són els nostres valors, les nostres propostes, la nostra manera de fer política. Creiem que aquest compromís i aquesta coherència ara la podem convertir també en molts i molts elements que suscitin il·lusió i, per tant, suport polític a la nostra coalició. Estem molt i molt confiats que podem fer un magnífic resultat electoral el 22 de maig. Vinga, va. Has de posar. I donarà tota la llum i tot el sol que falta avui en aquest dia. Mireu, us hem convocat... Joder, tio.